posarem és una entrevista que vàrem fer a la gent de Terratrèmols. Catalunya algun dia serà lliure dintre d'Europa. Ara el reportatge. Vinga, Jordi, explica-ho. El què? El reportatge, home. El quin reportatge? Que venia ara? Su Generis, potser? Ai, MTV, dic. Han vingut dels Estats Units, aquests, a l'Anglaterra, no? Per tant, doncs, dono la benvinguda al nou programa Ningú no em fa cas. I parlem dels bars que van estar dissabte passat. Del carrer diuen, cròniques del carrer diuen, d'on és que el tio calla, que són metges d'hores. Carles, estàs com un sandeu sin peus. No estic boig, ja sóc diferent. Whiskins Collons. I els Whiskins Collons van tocar Serral. Per què no ho fiquem? Posem els Whiskins Collons, vale? Enguany se celebra la quarta edició de Gent de Rock. En l'edició passada, l'entitat organitzadora Acció Cultural del País Valencià edità aquest disc compacte amb el grup. La llei del perquè sí i la teva relació amb el Marc Grau. La llei del perquè sí? Sí, sí. Què més? Deixa la... Algú que expliqui bueno, de què va la història. Són dos temes dels nous del grup, no? I dos temes dels antics, però remodelats i... Clàssic que reivindicarà d'aquí 10 anys segur per totes les noves generacions de rock que canten català. Quin és? És un Tota la nit. Tota la nit. Una imatge creixent.
forget.